molts nens de sisè de primària i avui us presentarem l'obra de la cacera del mamut, text original de Joan Salvador. Aquesta història transcorre a la prehistòria i és que la unió de la força fa que tots treballem junts. Esperem que us agradi molt. Bé, quan els caçadors hi posin, ens posaré a buscar força gent. Ja haurien d'haver tornat. No et preocupis, dona, només fa 2 dies que es retarda. En el rebost no té gens de canvi, sempre ets mal. És d'esperar que algun animal gros caçaran. Què en penses tu, Bruixot? Fins que no arribin, no ho sabrem. Però m'estranya que triguin tant a tornar. Hem de veure bé que sentir els animals els hi costa transportar-ho. Escolteu, nois, Cris Naga va corria molt i no pot anar per la llebre. Això significa que les persones estan tornant. Per fi ja són aquí, a Llebre ens dirà com els hi ha anat la cacera. Vaig a preparar alguna cosa per menjar. I jo faré prisa a la foguera per escalfar-se i descansar. En Llebre els deu portar molt avantatge, com que corre tant aquest xicot. Bé, anirem preparant les herbes remeieres que els hi donin forces. Benvingut, Llebre. La cosa quan recuperis l'alè explica com ha anat la cacera. Honorable cap, he deixat a la colla no gaire lluny d'aquí, d'aquí poc arribaran. Estan tots bé? Hi ha algú ferit? No, tots bé, cansats però bé. I la Gaina com s'ha portat? Honorable, ha estat molt valenta i treballadora. I la cacera com ha anat? Heu aconseguit algun animal gros? Tinc la mala notícia de dir-vos que quan teníem un ramat de búfals, cercat el foc d'un incendi llunyà, els va espantar i els van trencar el nostre setge. I l'únic que hem pogut portar han sigut 6 conills, un porc senglar, aus, ous i fruits. Amb això no passarem el temps del gel. Ja sento la veu dels caçadors, ara sí que estan aquí. Para, ja hem tornat. Benvinguts caçadors, descanseu i recupereu força. Honorable cap, sentim vergonya per tornar a la cacera amb castells de diferents. Estimat vostre, ara l'important és que heu tornat. Però aquí poc s'apostarà el temps de nit ja. Això és cert, però ara toca descansar i demà parlarem. Apa, que mengeu i reposeu, que demà ja trobarem solucions, veritat, Bruixot? Sí, és cert, ara no és l'hora de preocupar-se. Demà farem un ritual i decidirem el que farem. Vinga, dormiu. I vosaltres poseu-vos a dormir, que jo ballaré perquè no s'entén. No, dormiu vosaltres, jo vigilaré.
feines, així descansareu. Companys, cada rato has tornat a la cova, veritat? No cridis tant, deixa'ns una mica més. Osmandrós, tu sempre vols una miqueta més de menjar, una miqueta més de dormir. Només una mica més. Recolliu les armes i els estris. Companys, recolliu les armes i els estris i fem una rotllana per escoltar les paraules del cap. Estimats caçadors, de vosaltres depenem tot el clan i donat per Sant Pol de les Caçades. Disposem de bon menjar, hem de cercar com aconseguir només o si no passarem molta fam i també d'acollir força llenya abans del gel. Hauríem de tornar a sortir de cacera, abans no anem. Però jo he intentat, només no he posat tant de temps. Però no hi ha temps de preparar-ho, no aniríem gaire lluny i ens atraparia la neu. I si hem fet tot el que tu fas per els animals? No tenim cap seguretat de trobar una altra cova. Jo em podria adelantar i cercar un refugi. Doncs no en parlem més i ens posem en feina. Home, parlem una mica més. Crec que tinc una solució. Parla. Només hi ha un animal que podem caçar, partint a mida fins després de nedar, i això ens donaria temps per preparar-nos. A més, amb un de sol ja en tindríem prou. De quin animal estàs parlant? Ja el coneixeu, el mamut. El mamut? Sí, el mamut. És probable que compartim grans una força temps i de conservem, esclar. Perdó, mai ningú ha passat un mamut. Jo no sabria com fer-ho. És molt a risc i cap seguretat d'èxit. Ens veurem cap altra sortida. Crec que la no té raó. Si aconseguéssim caçar un animal així de gros, podríem passar tot el temps de neu i gel. Fins i tot una mica més. Això ja ho veiem, però el que no veiem és com fer-ho. No crec que siguem prou caçadors ni tenim les armes adequades. Les nostres llans i les claus no són suficientment fortes per fer-ho. L'Esparver té raó. Són pocs per encerclar-lo i ens escaparia de seguida. Podríem observar quins són els seus moviments i aprendre els seus costums i així trobaríem els seus punts febles. Això és cert, Aina, però es necessita molt temps per espiar a un animal i només disposem d'una sola nova perquè comenci a volar. Silenci! He sentit alguna cosa sospitosa. Ràpid, agafeu les armes i els amos, que algú s'apropa. Baixeu les llances. És una persona i sembla que ve sola. Però vigileu per si ve algú més. Cap, jo vigilaré. Apropa't, dona, no et farem cap mal. Tranquil·litza't, sigues benvinguda. Beu aigua i reposa. Gràcies, sou persones de bé. Tenia por. Vinga, esteu amb nosaltres i explica'ns què fas cada aquí. Estimats caçadors, si encara teniu forces, aneu a buscar llenya. Jo he dormit i tinc forces. Jo també hi aniré. Jo no estic cansat. Jo vull dormir una mica. Doncs tu, Osmandrós, recolliràs una miqueta més de llenya. Anem, companys, que ja ens parlarem per menjar. Jo aniré a cercar Maria Rosa Nova Llibre.
constructiu. Què explica aquesta jove? Com ha arribat fins aquí? Es diu Bruna, ens ha explicat que fa 3 dies que va sortir del seu poblat. I que van anar a caçar una platja llunyana per trobar menjar diferent. I que... Prou, que sigui ella que ho expliqui. Ara vam anar amb els meus germans a unes cales on trobaríem llams marins i peixos. I com que per la platja era molt difícil d'arribar, i van anar a conèixer la muntanya. Zaina, calla i deixa'm parlar de Bruno. Però que això ja ens ho ha explicat. Estima dur, jo no hi era i no ho he escoltat. Vaig separar-me del grup per anar a buscar branques i de cop una tempesta va ploure molt fort. I la pluja, jo cridava als meus germans, però la pluja ja es feia més soroll que jo. I aquí els van perdre. I van estar 2 dies sola. Sí, però sé cuidar-me, per les nits dormia dalt dels arbres, per les feres. I com ens vas trobar? Vaig veure la llum de la vostra fora. Has tingut sort de trobar-nos. Sí, i us estic molt agraïda. I ara què penses fer? No sé, m'agradaria tornar al meu poblat, però no sé per on. Podries quedar-te amb nosaltres, veritat que? Esclar que sí, oi ja? Es pot quedar si vol, però expliquem-li les dificultats que passarem amb el temps de gel. Quina dificultat podeu tenir una cova com aquesta? El problema no és la cova, el problema és el menjar. Els nostres caçadors han tingut problemes per trobar prou menjar. I els animals més grans s'emigren i no sabem com viurem. Però els mamuts triguen en migrar. M'això que ser un mamut, no podem. En el clan del mar fa molts anys que cacem mamut i lleons marins. Els teus saben com caçar un mamut? Esclar, porta molta feina, però no és tan perillós com sembla. Que no és perillós i com ho fan? Es tracta de vigilar uns quants dies al mamut sense cafè. Ja m'ho pensava, això. Segueix. Quan saps els seus costums es fan forat per on acostumen a passar. Es tapen fulles i branques per dissimular-ho. I en dotxes senceres se'ls obliguen en direcció. I quasi sempre un o un altre cauen. I un cop en el forat ja s'estic caçant. Exacte, la seva carn la serem o la transformada. O fins i tot la congelarem en el temps de gel. Noia, m'has deixat poca badat. Tu creus que nosaltres ho podríem fer? Esclar, sou caçadors i encara sou a temps de caçar un mamut. Però no disposem de temps per preparar-ho tot. Els observadors, fer el forat... Tinc un pla. Vosaltres ajudem a buscar un nou poblat i nosaltres us ajudarem a caçar un mamut. Em sembla molt raonable el teu pla. Penso el mateix. Cap, si et sembla vaig avisar els caçadors. No cal, ja sento que torna. Mira la capa que s'ha d'encontrar. No puc comprar com jo de menjar. Que veig la cosa. Estic molt contenta amb vosaltres. Ara venir tots perquè hem de fer una reunió de consell i tu, Bruixot, invoca els seus resultats de tots perquè el que decidim ens sigui beneficiós. Jo, Bruixot d'aquest clan, crido les forces de la natura perquè totes les decisions que prenem siguin beneficioses per a tots els membres del clan dels Trons, les caceres siguin propícies i tots els animals sacrificats reneixin en el món dels seus avantpassats. Benvolguts caçadors, mentre cercàveu llenya, hem pensat com proveir-nos de més menjar, i aquesta jove, la Bruna, ens ha proposat un pla. Ens ha dit que l'únic que podem fer és caçar un mamut. És massa És impossible! És impossible! Un moment, companys, calleu. No podem. Això no ho pot fer! Això no ho pot fer! Companys, calleu, escolteu una proposta i després veurem si es pot fer o no. Impossible! Calleu i escolteu. Entenc que el vostre està mort, però jo mateix he estat caçant mamuts. És impossible! Calleu, gent de la classe, que deixeu parlar.
que cacem amunt. És molt perillós apropar-se a un mamut. És que no cal acostar-se. I com pots ferir un animal si no t'apropes? Això, explica una mica. Us ho explicaré. Si em deixeu. Tots calladets, eh? Es tracta de vigilar uns quants dies un mamut. Quan s'ha de ser restriccions es un forat per on acostumen a passar. Es tapen fulles i branques per dissimular-ho. I amb torxes senceres se'ls obliga a anar mirant pel forat. I que sempre una altra cau. I després es remata. Jo confio tot en tu, però no tenim temps d'espiar els mamuts. La gent del poblat us pot ajudar. Jo no sé el teu poblat. És a prop del mar. L'última vegada és a prop del mar. Però ja s'ha perdut i no sap com tornar. L'hauríem d'ajudar. Quants dies has tardat a arribar aquí? 2 dies. Això està de mi, jo ho podia buscar. És molt amable, Contra. I com és el teu poblat? L'última vegada el van plantar al costat de la sorra. Des d'allà es veien 2 litres de roques negres. Jo conec el lloc. I com s'hi pot anar? Està caminant en direcció al sol llevant. Honorable cap, jo acompanyaré a tu al seu poblat. És molt amable, Contra. Algú més estaria d'acord en acompanyar aquesta jove al seu poblat? Silenci, caçadors, amagueu-vos. He sentit soroll, algú s'apropa. Aquí hi havia gent i deuen haver marxat no fa gaire. Encara hi ha foc encès. Anem en compte que no sabem si són de fiar. Podem descansar aquí. Després cercarem a la nostra germana. Germans, estic bé. Però per fer tu bé. Vigileu, nois! Amics, deixeu les llances. Aquests són els meus germans i són bona gent. Benvinguts, veniu i descanseu vora el foc. Germans, aquest clan no l'ha fugit. He tingut sort de trobar-los. Són bona gent. Estem molt agraïts per ajudar la nostra germana. Fa 3 dies la vam perdre al mig d'un convent. La vostra arribada ha sigut providencial. Ara tot just anàvem a la tornada al vostre poblat. Més gran és el nostre agraïment. Veureu, germans. Aquest clan ha tingut molt mala sort en l'última cacera abans del temps de Joel. Els vaig dir que l'únic que podien fer és caçar un mamut. I si ells en tornaven al meu poblat, nosaltres els ajudaríem a caçar un mamut. Però ja jo pocs i no tenen molta experiència. Si no ho fem així, és possible que tots morim de fam. Entenem la vostra situació i crec que el nostre cap també ho entendrà. I fins i tot podrem caçar 2 mamuts abans no miri. Els meus caçadors són valents, però no saben com fer-ho. No us preocupeu, nosaltres us ajudarem i us guiarem. Però a canvi, ens tindríeu que ajudar vosaltres també. Amb qui us podríem ajudar? Fa 2 llunes el nostre senador va morir i la Bruna estava aprenent a medir ingredients i cures. I ara no tenim a ningú que cuidi la salut del clan. Jo podria anar amb el vostre poblat aquesta vegada i fer una mica més de remeis. Ho faries tu, no? Estic
Estic d'acord, Daina. Ara ja em posaria a perdre amb aquesta opció. Daina, ets tan bella com generosa. Passaria un bon tracte entre clans. Doncs confirmem aquest pacte. Després d'aquest pacte, aneu tots a descansar i demà, al tren d'alba, els meus caçadors marxaran amb vosaltres al vostre poblet per iniciar la cacera al mamut. I la Bruna la cuidarà fins que aprengui a ser cavallera i senadora. Apa, noies, poseu-vos a dormir, que demà teniu feina. Jo no puc dormir, és que estic molt contenta de quedar-me aquí amb vosaltres. A més, tinc un secret, que no li diré a ningú. Un secret? Conta, que jo tampoc puc dormir. Veureu, m'agrada un caçador, des del que vaig veure. Sabria bé, I es diu Contra. A mi, jo també tinc un secret. M'agrada molt el teu germà, el Mitjà, no sé com es diu. Crec que també li era molt. Estic molt contenta de la cacera de contra que siguis, però calleu, que volem dormir. Parleu fluixet, sense mantenir de tot. Però deixa René que deixem-nos dormir. Fer una mica més. No us preocupeu, noies, que el que tenen és enveja. Poseu-vos a dormir. Millor que ens posem a dormir, que els caçadors han d'estar descansats per demà. Sí, és millor que demà hi ha una llarga cacera i una important. I una important cacera. Sé que estàs cansada, sucia et fa petits. Deixa'm abraçar-te, tendrament i calla, que és molt tard i arribat